Estem a Gran Valira amb el Marc Oliveras i amb el Joan Verdú a la pista de l'Àliga amb els entrenaments. Anem a veure si ens expliquen una mica com van tots els preparatius. Hola, Marc. Hola, bones. Com va això? Bé, molt bé. Explica'ns una miqueta com ens estem preparant pels Mundials. Bueno, de cara als Mundials, estem fent les últimes seleccions per veure qui acabarà d'anar i tot. Però bueno, avui entre ahir i avui hem pogut entrar a la pista de velocitat aquí a l'Àliga i la veritat és que les condicions són molt bones. Avui està una miqueta més tou degut a la humitat, però hem pogut fer bons entrenaments. I bueno, mira, es prepara tot amb ganes, ja no pels Mundials, sinó per la segona part de la temporada, que crec que és interessant. Fantàstic. Bueno, estàs content amb els resultats que vas obtenint? Bueno, aquesta temporada no ha sortit com esperava. Al principi a Canadà va anar bé i després aquí a Europa, al gener, no ha sigut un mes fàcil. Els resultats no eren els que volia, suposo que he ficat una pressió de més i bueno, esperarem que ara aquesta segona part de la temporada doncs, esquiar una miqueta millor. I els resultats hi arribaran. Fantàstic, doncs anar treballant. Sí, merci. Moltíssimes gràcies, Marc. A vosaltres. Vinga. Estem amb en Joan Verdú i volem que ens expliqui també com s'està preparant i quines són les sensacions que va obtenint durant totes les proves. Sí, bueno, encara no ens podem dir qui farà cada disciplina, però encara ho hem d'acabar decidint, estem fent les seleccions ara mateix. Hem estat ara una setmaneta treballant físicament dur per arribar el millor preparats possible. Ara portem un parell de dies entrenant aquí a l'Àguila, que gràcies a Gran Valira ens han preparat la pista i podem entrenar en les millors condicions. I bueno, pues, agafar el màxim de ganes, el millor estat possible per arribar en forma i fer la millor representació. Fantàstic. Moltíssimes gràcies, doncs que hi hagi molta sort a les properes proves. Moltes gràcies. Vinga. Vinga.